Esplendiu a la muntanya de miracles serrada. Escolteu el poble. També els llaners i tota mena d'artesans es congratulen aquí. Me
Santa Maria, Amen.
gràcies perquè venir d'allà per ajudar-nos a plegar, doncs, sempre té el seu esforç, també té la seva recompensa en el sentit de poder expressar el que sentiu i el que viviu precisament aquí a la casa de la Mare de Déu, on van ser cantades per primera vegada aquestes melodies. Per això, per acomiadar-nos en aquesta primera part de la venda, podríem acabar amb aquest cant de l'Ave Maria, encara 3 parròquies que aquí no s'arriba mai tard. La parròquia de Sant